Llavors, com s'ha dit abans, avui arribarà el paquet de roba que volia mostrar. Estic molt emocionada. En teoria, hauria d'arribar en res. Ja està aquí! Disculpa'm un segon, vaig a cercar el paquet. Bé, ja tenim el paquet. Com s'ha dit abans, hi ha tot el tipus de roba que es pugueu imaginar, com tops, faldes, camisetes i moltes més coses. Bé, també he demanat 4 o 5 tipus de roba de tot el tipus. I no s'oblideu que a la descripció del vídeo hi ha un codi promocional. Bé, comencem amb l'unboxing i recordeu donar-li like i subscriure-vos al canal per més vídeos com aquest. Però tu qui ets? Què fas en el meu paquet? Tu s'ha comprat aquest paquet? Sí, i què té de dolent? Diràs que no té de dolent. Saps les conseqüències de comprar en empreses de fast fashion? Conseqüències? Si jo no he fet res dolent. Potser tu no, però permetre que t'obri els ulls que hi ha darrere d'un vestit bonic. Aquesta és la realitat de la majoria de fàbriques de roba, on els treballadors són explotats durant fins a 15 o 16 hores al dia per a un salari mínim que, amb sort, dona per menjar i pot ser una casa ruïnosa. Fins i tot, nins i nines es veuen obligats a treballar per aquest sistema. Et preguntes per què no busquen una altra feina millor, veritat? Tanmateix, em sap greu dir-te que els és impossible, i és que tots tenen la responsabilitat de cuidar les seves famílies i no poden permetre l'atur per curt que sigui. Tots aquests treballadors estan exposats a condicions així, perquè algú es pugui comprar uns texans que el fabricant dels quals no es podria permetre. Que treballis ja! I això no és tot. El planeta també pateix les conseqüències de les condicions de les grans empreses de moda ràpida. Una vegada un comprador es cansa de la roba, aquesta acaba a una d'aquestes muntanyes, sense cap propòsit més que contaminar el medi ambient. Hola, us dono la benvinguda de nou al meu canal. Bé, avui faré un vídeo una mica diferent, perquè us duc una proposta. He organitzat un intercanvi de segona mà. Qualsevol està convidat. Serà un dissabte a la plaça Molló i tindrem qualsevol mena de roba que vulgueu trobar. Recordeu que aquests esdeveniments són per a poder coexistir un món millor amb menys problemes i tots hem de portar el que puguem. Us espero allà.